El Cor Jove Nacional de Catalunya comença una nova etapa, comença un nou projecte que estarà liderat per Mireia Barrera, que dirigirà el cor, serà la titular durant aquests 2 anys fins a la Setmana Santa de 2025. Mireia Barrera és una directora de molt prestigi, amb una llarguíssima experiència. Recordem que ha estat la directora durant 26 anys del Cor Madrigal de Barcelona, directora del Coro Nacional d'Espanya durant 5 anys, és professora de direcció coral a l'ESMUC i també actualment dirigeix el projecte artístic de les Misses Polifòniques de Barcelona Arts Nova i també és la principal directora convidada del Coro de la Comunitat de Madrid. I el que hem fet és demanar-li a ella mateixa que ens expliqui tot aquest projecte que té pensat per aquesta titularitat que durarà 2 anys amb el Cor Jove Nacional de Catalunya. Ella mateixa ens ho explica. Mireia Barrera, benvinguda i gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I enhorabona també per aquest projecte tan bonic que tens entre mans, que t'ha encomanat el Moviment Coral Català. Aquest projecte amb el Cor Jove Nacional de Catalunya, que per cert és a punt de començar, tinc entès que en pocs dies comenceu a fer les proves d'accés als candidats que s'hi han presentat. Fes-nos 5 cèntims de en què consisteixen les proves, quins dies seran, on es faran. Les proves seran els dies 17, 18 i 19 de març a l'ESMUC i estan pensades per joves entre 18 i 28 anys que es vulguin presentar, que tinguin formació vocal i que sàpiguen música, si més no una mica, i tinguin ganes de viure aquesta experiència. Per tant, busqueu un perfil de cantaires que tinguin una certa experiència, tot i que són molt joves, 18-28 anys, has comentat, eh? Sí. Quin nombre de cantaires tindreu? Potser n'hi ha de repetidors, també? És flexible, però normalment no solem passar dels 32. Sí, el màxim seria uns 32 cantaires, uns 8 per corda. 8 per corda. Sí, i en aquesta edició, tot i que s'estan omplint encara les places per audicionar, hi ha bastanta gent que és el primer any que es presenten. Hi ha alguns que són repetidors, diguéssim, perquè cada any audicionen, però la majoria dels que s'estan inscrivint són gent nova, cosa que està molt bé. Ja ho crec, em sembla que ha fet molt bona feina el boca-orella també, perquè em sembla que els mateixos cantaires n'engresquen de nous, això està molt bé, és molt bona idea. De fet, tu, Mireia, ja havies treballat amb el Cor Jove Nacional de Catalunya, si no ho recordo malament, fa 4 anys havies fet un projecte que va durar 1 any, a més amb direcció compartida amb la francesa Catherine Simon-Pietri. Per tant, ja tens experiència una miqueta amb aquest perfil de cantaires joves, entusiasmats, amb ganes de fer moltes coses. Què canvia respecte a aquella experiència de fa 4 anys el projecte que ara mateix lideraràs? Clar, coincidint amb el 10è aniversari també, ha estat un canvi com de cicle. Se m'ha ofert la possibilitat, que per mi em fa molta il·lusió, i és una oportunitat que m'engresca molt, que és, a diferència del que s'havia fet fins ara, que era que els joves es trobaven, audicionaven per ara, més o menys aquestes dates, feien la trobada o l'encontre a l'estiu i en els últims anys, els últims 3 anys o així, repetien emergents amb l'auditori, però això ha estat ja els últims temps, i ja està, i canviaven i tornaven a audicionar amb un canvi de direcció. Ara se'm dona l'oportunitat d'estar amb ells durant 2 anys. És a dir, des d'ara que audicionaré fins a la Setmana Santa del 25. Del 25, és a dir, 2 anys sencers. Sí. Per tant, suposo que podràs treballar a mig termini amb una visió, diguem-ne, que vagi esglaonant la dificultat del repertori, el treball de cohesió d'empàs de veus. Suposo que canvia molt això per un director, no? Pots tenir més profunditat, no, l'instrument? Sí, una de les diferències és que en aquests joves que ara audicionaran, el cor que quedarà conformat se'ls donarà l'opció de que ells siguin a la plantilla de durant aquests 2 anys, és a dir, que se'ls dona, com si diguéssim, aquest regal de formació continuada, tot i que seran encontres, però sostinguda en el temps, doncs fins a la Setmana Santa del 25. Clar, com que són joves, potser alguns d'ells marxen a estudiar fora i no poden venir, i llavors es cobririen aquestes places, però la idea és que sigui un cor fix. Per tant, ja és una cosa molt diferent del que es feia fins aleshores, que eren trobades puntuals, sinó que ells aprendran a treballar junts, a fer instruments junts i a créixer junts, també. Sí.
Realment és crear també un instrument pròpiament amb personalitat pròpia, no? Encara que hi hagi petites substitucions, però vaja, en qualsevol cas aquests 2 anys donaran un marge molt interessant. Recordem que aquest primer estatge, aquest primer encontre serà el mes de juliol a Vic, si no ho tinc mal entès, oi que sí? Sí, exacte. I en acabat, aquest Festival Emergents que comentaves, que té lloc a l'Auditori de Barcelona, és el mes de febrer. És el febrer, sí. La idea és perllongar el repertori, poder-lo consolidar, madurar, perquè també soni a l'auditori al cap d'uns quants mesos? Sí, o sigui, la idea és que es faran com 2 encontres diferents en els que es faran repertoris nous, es faran diferents, i el que es treballi a l'estiu s'agafarà una part, perquè en el concert Emergents es farà un concert d'una mitja hora, es farà una part recuperada de l'encontre de l'estiu. I aleshores, per Setmana Santa, programa nou. I el següent estiu, programa nou, Emergents, repetició d'una part, i finalment programa nou a Setmana Santa del 25. Del 25. Està bé, per tant, això vol dir que s'incorpora aquest nou encontre per Setmana Santa, que no era gaire habitual en el Cor Jove Nacional de Catalunya. Per tant, en total seran 6 encontres amb els quals podràs treballar amb un instrument que pràcticament serà semblant al que has tingut al llarg d'aquests anys, no? Sí. És molt interessant, això. Aleshores, també és interessant saber quines són les directrius d'aquest projecte que encapçales i que ets a punt d'engegar. Què canvia respecte als anteriors anys? És a dir, busques algun altre tipus de formació que permeti madurar musicalment, vocalment, tècnicament a tots els cantaires que s'hi apuntin? Mira, d'això que em demanes, diverses coses. Primer, he de dir que quan m'han proposat aquest projecte m'han deixat totalment llibertat perquè jo el pugui imaginar, crear, pensar, que és una de les coses que em van engrescar molt a dir que sí, que no tinc directrius, és a dir, jo puc posar la meva aportació com a professional i com a músic i com a artista del que jo penso que pot donar aquest projecte, i això és molt gratificant. Clar, el fet que sigui sostingut en el temps i el fet que vulguem donar èmfasi en la formació dels joves, tots els altres encontres han tingut formació, han estat formatius per ells, evidentment, perquè han estat treballant amb grans directors. Però el fet que sigui sostingut en el temps i el fet que la mirada de formació jo la vulgui posar ja és una diferència. Què vull dir amb això? Jo, per exemple, vull que aquests joves en els encontres tinguin com petites píndoles d'altres aspectes que jo crec que són importants, que no seran només el treball amb mi o potser amb algun director o directora convidats, com per exemple el treball simfònic amb directors d'orquestra que tenen molta experiència, perquè crec que alguns d'ells potser no han viscut aquesta experiència de cantar amb orquestres, i això és una part formativa, per exemple, o d'altres com treballar interdisciplinàriament amb altres artistes, que penso que els pot ajudar a formar-se com a cantants i com a joves cantants, que esperem que en el futur puguin donar-nos alegries en els escenaris com a futurs professionals. Un treball que va més enllà de la música, per tant, Sí. Veig que tens pensat ja, suposo, artistes d'altres disciplines que poden contribuir una miqueta a la formació integral d'aquests cantaires, no? Què tens pensat? Sí, penso que això per ells pot ser interessant. Evidentment, només el fet d'assajar i de fer música bona i de fer-la tan ben feta com sigui possible ja és molt enriquidor. Però penso que es pot anar més enllà, perquè també és una cosa que des de fa molts anys a mi ja m'interessa, que aquests joves puguin, al moment de crear un concert, conviure i veure altres artistes o altres disciplines amb gent de molt nivell amb qui espero que puguem compartir, que això els doni una altra dimensió d'aquell concert que faran, que evidentment farem aquelles obres, les farem tan ben fetes com podrem, però hi haurà com una pinzellada per sobre que sobrepassa el que estarem fent només a nivell de música coral. I en aquest sentit, aquest estiu, segur que ja tenim la col·laboració d'en Pere Jaume, que és algú amb qui jo he treballat diverses vegades, i jo penso que ens donarà una visió diferent del que és un concert, entre cometes, clàssic, coral, i que ens ajudarà, això que dic, a créixer i a formar part d'una creació artística. Realment prometedor i molt interessant això, molt llaminer, ja ho crec. Escolta, parlem del repertori, perquè probablement aquesta entrevista l'estarà veient, pot ser persones, nois, noies, que vulguin formar part del cor i els interessarà saber
quin treball faràs, quin repertori has escollit. Ens pots fer 5 cèntims una miqueta? Quin repertori, quines peces tens pensades? Clar, hem de pensar que ara el primer encontre serà ara a l'estiu. Cada encontre, com he dit, els de la Setmana Santa seran programes diferents, però aquest primer que farem ara he volgut que la poesia o els textos poètics d'autors catalans fossin una mica com el centre inspirador de la música i de la creació que farem amb en Pere Jaume. Per tant, segur que tindrem obres de la Mariona Vila, amb textos de Vicent Andrés Estellés, L'home parat, d'en Lluís Vidal també, una obra que ell va escriure per una obra de teatre, però que la vaig escoltar i em va suggerir que fora interessant posar-la en concert. I llavors, amb algunes adaptacions que ell farà perquè sigui en concert, que això també és molt bonic, doncs pensar que una obra va estar pensada per una situació, que en aquest cas era pel teatre, i es transforma per poder-se fer en una altra situació, que serà en aquest cas un concert del Cor Jove Nacional. També hi haurà una obra de Taltabull que es diu Comiat de l'ànima, que és meravellosa, amb text de Guerau de Liost. Probablement també Brudieu, amb text d'Ausiàs March, i s'està confeccionant amb Pere Jaume aquest concert de música amb poetes catalans. Poetes catalans i grans compositors també, pel que veig, estilísticament molt divers, perquè Brudieu, Renaixement, estem parlant de compositors contemporanis, alguns de vius també, un espectre, diguem-ne, estilístic molt divers, que no deixa de ser també un impuls també per la formació, perquè tots aquests cantaires, que poden tenir la seva experiència cantant, intueixo que la majoria han cantat en cors, vagin coneixent un repertori que difícilment podran cantar en les seves particulars i respectives formacions. És a dir, és fer que vagin creixent a través del repertori que has escollit. No és un repertori simplement per agradar un públic, per fer passar una bona vetllada als que assisteixin als concerts, sinó per fer créixer també els cantaires, no? Sí, evidentment, jo pensaré, i estic pensant, i amb en Pere Jaume també, que sigui un concert que agradi, evidentment, o sigui, que sigui que el públic el pugui gaudir. Però, com dic, hi ha darrere sempre, amb aquesta visió meva d'aquests 2 anys, aquesta part, doncs això, de formativa d'alt nivell, també he de dir, perquè els joves que vindran no són gent que serà la primera vegada que cantaran, vull dir, són gent que ja tenen una formació, però sí que jo traçaré com aquesta idea que puguin cantar obres que han conegut poc, que estiguin pensades dins d'un àmbit artístic, en aquest cas serà la visió d'en Pere Jaume, en altres hi haurà altres disciplines, com per exemple tinc moltes ganes que surti dansa, que puguem fer un programa amb dansa, tant de bo pugui ser amb l'Institut del Teatre de Barcelona, i per tant que hi hagi aquest creixement i aquesta visió també formativa musical, artística, que jo crec que els farà créixer. Jo crec integral, realment és molt engrescador aquest repertori i tota aquesta combinació interdisciplinar d'artistes que participaran també. Quan ho podrem veure això? Suposo que en aquest primer estatge al juliol a Vic ja podrem veure en concert tot aquest repertori. En fareu algun altre per Catalunya? Hi ha previst alguna cosa? Sí, s'estan acabant de lligar els concerts, però a Vic farem l'estatge, per tant probablement allà farem un dels concerts, tot i que això ara no sóc jo qui ho preparo. Probablement també anirem a la Catalunya Nord a fer una altra repetició del mateix concert. Segurament en farem entre 2 i 4 aquest estiu, però sí, ja ens podreu venir a veure. Que bé, ens ve molt de gust, jo crec, descobrir tot aquest repertori i amb aquest cor que d'alguna manera apunta al que seria aquest desig que sempre hem tingut de tenir un cor professional amb gent molt ben formada, molt ben preparada, perquè tots aquests candidats, evidentment, han de demostrar, diguem-ne, uns coneixements no només vocals, tècnics i també musicals, i això és gairebé com la llavor, el germen, podríem dir, del que podria acabar sent un cor professional nacional de Catalunya. Va per aquí la cosa? O sigui, tant de bo, tant de bo. Malauradament, alguns d'aquests joves, o molts d'aquests joves, potser quan acabin les seves carreres, a dia d'avui no tindran feina, a dia d'avui. Però nosaltres, la nostra obligació és crear aquesta formació, aquesta il·lusió i la màxima preparació perquè aquests joves puguin en un futur, tant de bo,
com dic, omplir escenaris de casa nostra com a cors professionals, tant de bo el Cor Professional Nacional de Catalunya, per què no? Suposo que és molt evident, però aquesta participació de tots aquests cantaires, que probablement ja participen en altres cors, suposo que no interfereix en la vida de les corals a les quals pertanyen, és a dir, en principi es pot alternar perfectament cantar el Cor Jove Nacional de Catalunya, que tindrà uns estajos intensius durant uns quants dies, una setmana com a màxim, i poden mantenir l'activitat en altres cors. Sí, justament per això es fan trobades, d'altrament seria molt difícil, però per això es fan trobades tan concentrades. Estiu, Setmana Santa. A la Setmana Santa, home, pot ser que algun cor tingui feina, però normalment els cors descansen, perquè ja tenen molta vida durant el curs, i la idea és que es pugui conviure perfectament els joves que estiguin cantant en altres llocs, que hi ha de tot, hi ha joves que canten i joves que no, perquè hi ha joves que venen ben bé del món del cant, de l'estudi del cant, però la idea és, evidentment, no trepitjar i que la seva vida coral segueixi, però s'enriqueixi venint a cantar al Cor Jove Nacional. Ja ho crec. Creus que un projecte com aquest del Cor Jove Nacional de Catalunya contribueix a millorar la salut del món coral català? O és simplement un bolet que pot fer la competència en altres cors del nostre país? Com ho veus, això? No, en absolut. Primer que la idea en cap cas és fer la competència ni treure cantaires, perquè, com dic, són trobades molt puntuals. És a dir, la vida diària, setmanal d'aquests joves serà la que segueixi sent. I jo penso que tant de bo, que és la idea, siguin com un mirall per dir, ostres, nosaltres també hi volem participar en aquest cor jove, perquè, fixa't, tots ells tenen punts en comú, clar, en els cors variats que són amateurs, aquest cor també serà amateur, són molt heterogenis. Clar, aquí serà dins de que cadascú tindrà la seva trajectòria, però, esclar, hauran passat per un sedàs que tindran moltes coses en comú a nivell d'inquietuds, i que, per tant, poden ser, esperem, i més en trajectòria 2 anys vista, un estímul, un mirall per dir a altres joves, jo vull participar-hi, i això enriquirà els cors on aquests nois i noies estan cantant. Serà engrescar també a pujar el nivell, a millorar, a canviar repertori, a veure maneres de treballar diferents, diverses. Has tingut altres experiències, ja no amb el Cor Jove Nacional de Catalunya, que ja hem comentat que fa 4 anys ja hi vas treballar. N'has vist altres experiències arreu d'Europa, tu que has viatjat molt, que has tingut contacte amb altres cors, tant professionals com amateurs, que vens del món coral català, gairebé vens dels teus orígens, de dirigint corals infantils del SIC, de la FESEC, etc. Jo vinc del món amateur, sí, vinc del món amateur, completament. N'has vist altres experiències d'aquest tipus? No l'he viscuda en primera persona, d'acord? Però sí que sé que existeixen i he vist altres experiències de cors joves. Per exemple, quan vaig estar estudiant justament a París, vaig estar estudiant uns anys, quan vaig acabar de deixar de cantar a Bèlgica, i a Bèlgica, de fet, també, vaig veure la formació d'un cor que era semiprofessional, que era el cor que teníem a la classe de direcció, que va acabant professionalitzant-se perquè eren joves, estudiants de cant alguns que no eren però tenien bones condicions, i que venien com a cor pilot i feien projectes i van acabant, doncs mira, en aquest cas es van professionalitzar, justament el cor de cambra de Namur va acabant sent. Realment és interessant, serà un mirall també per comparar-ho, però vaja, estem capacitats per fer això i molt més, no? Oh, i tant! A Catalunya, a més, tenim una matèria primera excel·lent, extraordinària. Aquestes noves generacions que estan cada vegada més ben formades, no tens aquesta sensació? Sí. Surt gent amb unes veus i amb unes capacitats vocals brutals. I amb ganes, que és normal, va amb la joventut, però amb ganes... Entusiasme, no? Exacte, que és normal, i per això és tan bonic i per això també m'agrada tant treballar amb els joves, no? S'obren en canal, diguéssim, es donen completament i és molt bonic. És molt enriquidor, ja ho crec. Per acabar, no és per tocar temes purament, diguem-ne, polèmics ni molt menys, però, clar, fa la sensació que amb experiències com aquesta del Cor Jove Nacional de Catalunya, que és tan engrescadora i tan llaminera, estem generant una generació, valgui la redundància, de joves cantaires amb una preparació i una formació i una experiència extraordinària,
Els estem donant una formació que els permetria perfectament, en un futur, a mig termini, pot ser curt termini fins i tot, integrar cors professionals. Però a Catalunya no en tenim de cors professionals. No estem formant cantaires que aquí no trobaran feina? En tenim algun de cor professional. Bé, sempre ho diem, el del Liceu, per descomptat, perquè ja és el gènere de l'òpera, i tenim el cor de cambra, que és un cor que és professional. No funciona potser amb la quantitat de cantants que hauria de ser, d'acord, però és professional. Però què passaria si d'aquí 3 anys ens diguessin que es pot haver-hi un cor professional? Hauríem d'haver format joves. Per tant, nosaltres hem d'aspirar, i també com a obligació moral i ètica, aquests joves que s'estan preparant, que potser acabaran sent cantants, potser algun s'anirà i volarà i trobarem dins d'aquests cantants una Núria Rial o altres cantants que ara estan pel món, però potser d'altres volaran i aniran a cantar en cors professionals a fora, i alguns potser formaran part d'un futur cor professional nacional de Catalunya o de la ràdio i televisió catalana o vés a saber de què. I per tant la nostra obligació és formar-los, il·lusionar-los i també anar fent llavor perquè si això es produeix hi hagi aquesta preparació de gent nostra del país. Estar preparats i tenir la matèria primera a punt per formar el que faci falta un instrument d'alt nivell, d'alt rendiment. I si més no, si això triga a arribar, que jo penso que arribarà, jo penso que ho veurem tu i jo. Sí? Sí. Tant de bo? Jo penso que ho veurem. Fem fusta? Sí. Quan això arribi, que tinguem aquesta gent, i si mentrestant, si no arriba, la nostra feina, també per ells, és donar-los l'oportunitat que ells puguin créixer, i després si se'n van, perquè aquí no els podem oferir, doncs que aquesta generació se'n vagin, però haurem tingut l'orgull que els haurem ajudat a formar-se. Ja ho crec. Mira, jo et volia preguntar per acabar aquesta conversa, Mireia, que diguessis alguna cosa per engrescar la gent que ens està veient, els nois i les noies que volen formar part, però em sembla que tot el que ens has dit és tan engrescador i tan llaminer que em sembla que ja queda tot dit, i la veritat és que és una feina envejable, admirable, i estem absolutament segurs que serà un èxit rotund. 17, 18 i 19 de març, les proves, es farà una sèrie de proves, es farà una tria, aproximadament 32 cantaires, has comentat? Sí, màxim 32, depèn de qui es presenti, d'acord? Però sí, una trentena de companys i companyes amb qui compartiran un viatge de 2 anys, amb gent que els ajudaran a formar-se i a fer programes d'alt nivell, amb artistes, amb altres artistes. Jo penso que és una oportunitat, i a més convivint, evidentment, amb joves, entre ells, vivint aquesta experiència amb companys i companyes que canten molt bé, que tenen molt nivell tots. I d'altra banda també voldria dir una cosa, si algú té ganes de presentar-s'hi, però diu, ostres, jo tinc la meva formació vocal però em sento una mica fluix a nivell musical, o tinc sé molt de música però tinc un nivell vocal que no està potser al nivell que jo m'imaginaria, jo els diria que també vinguin i es presentin, perquè justament aquest no és un cor de professionals, és un cor on joves s'han de formar. Per tant, que ho intentin, perquè si algú té molta formació vocal però no té molta bona lectura, però té intuïció musical, aquí podrà créixer, i a l'inversa. Si algú té molta lectura i no té una formació vocal, jo li diré que ha de formar-se vocalment, jo l'animaré, obrirà una finestra nova i, escolta, qui no ens diu que acabarà sent un cantant professional de cor d'aquí 5 anys? Ja ho crec. És tot un regal, això, Mireia, enhorabona per aquest projecte que, recordem-ho, durarà 2 anys, fins a la Setmana Santa del 2025, aquest Cor Jove Nacional de Catalunya, que lideraràs en solitari, en aquest cas, amb aquest projecte tan bonic que ens acabes d'explicar. Estem segurs que serà un èxit, tindreu una allau de peticions, sens dubte, i estem segurs que en sortirà un autèntic instrument d'altíssima volada. Mireia, moltíssimes gràcies per totes aquestes paraules, molta sort en els projectes futurs que tens entre mans, totes les coses que tens entre mans i especialment amb aquest Cor Jove Nacional de Catalunya. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.